I és quan dormo que hi veig clar, és la brisa i la marea, és com taronges del Canà, soc tardors i primaveres, si me'n... El nom de la nostra botiga és Cliff. Vendrem collarets, polseres, anells, diamants, moneders, polsos, rellotges i arracades. La nostra botiga estarà a la classe d'orques de l'entrada de segon. Perquè la nostra botiga és molt original i creativa. Fes-ne runes, no m'enterris a l'arena, si és delicte no guanyar, jo no vull aquesta condemna. El nom de la nostra botiga és el paper. A la nostra botiga vendrem tisores, grapadores, llapisos i gomes. La botiga estarà a l'entrada d'orques. I teniu que vindre a la nostra botiga perquè ens hem esforçat molt a muntar-la. No portarem uniforme, portarem samarreta i pantalons. I per lliure vull un país, i per seure una vorera, per somiar que vens amb mi, per no perdre... Hola, la nostra botiga es diu el Mini Quiosc. A la botiga hi venem clauers, diaris, còmics, calendaris, postals de Barcelona i moltes coses més. La botiga està segona a l'escola Llibertat. Heu de venir perquè tenim moltes coses que us agradaran. Amb la drecera, al meu pit un cor sencer, a l'estómac papallones, a les mans fruits d'esbarzer. La nostra botiga es diu El Sol. La nostra botiga vendrem vacunes, alcohol, venes, xarop, pasta de dents, espai de dents i gases. La nostra botiga està al costat de la porta d'Orques. Us podem i tenim tot el que necessiteu. Jo record les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist... Hola, si voleu tindre animals, veniu a la millor botiga d'animals, Stingy. En aquesta botiga venem tortugues, gossos, pingüins, micos, serps, peixos i hàmsters. La nostra botiga estarà situada fora i si plou a la classe. Teniu que vindre a la nostra tenda d'animals perquè els animals són molt bonics. Deixa-ho fer el punqui pel carrer, treballar els caps de setmana i no veure que els feiners, estimar-te. Hola, la nostra botiga es diu Sana. Què vendrem a la botiga, Clàudia? Pastilles, pastilles pava, maletes, pastilles suelta, la sang. La botiga estarà davant de la porta de la plaça d'Arques de l'escola Guinardó. Tenim una oferta molt gran. L'oferta és que si compreu pastís tindreu una magdalena gratis. Com la terra que fa viure els cirerers. Olorar bé, aneu a la perfumeria Sirena Unicorni. Allà hi trobareu colònia, goma, tips, tint, gomina i etc. Està al carrer de Teodora Lloret. Volem que vingueu perquè si us fiqueu a les nostres colònies molta gent s'aproparà a vosaltres i a més tenim un paper de regal molt i molt especial. Adeu, adeu, adeu. Us estimem molt. Això és Perfumeria Sirena Unicorni. Aquesta és la botiga de tecnologia.
i diem el supergrup. Venem tablets, mòbils, carregadors, piles i ordinadors. Està al carrer Teodoro Llorente. Heu de venir perquè estareu molt segurs. Els moments de... Hola, Susana Pagat, flors, plantes i productes tipus flors. Veniu a comprar a les millors flors, plantes i productes del món. Jo em dic Max i aquest és el meu company Pol. Hola. Aquest és el meu company Eric. Hola. I aquesta és la meva companya Luna. Hola. Com ja sabeu, em dic Luna i aquesta botiga vendem roses, tulipans, girasols, clavells, terra, testos, margarites i bansals. Estem a davant de la classe de dofins a l'Escola Guinardó. Teniu que vindre perquè les llavors estan d'oferta i també tenim pocs testos i sorra, així que veniu abans de que se'ls gastin les coses. Adeu. Adeu. Pel món que tinc al cap, per quan era invencible i la por era un fracàs. Hola, venim a la botiga de joguines a l'Escola Guinardó. Estem al carrer Teodoro Llorente a l'Escola Guinardó de la classe de dofins. Si voleu vendre, aquí estarem. A les millors joguines del món! Ells salten les barreres i tot torna a començar i els nens seuen a les places. Esteu cansats de jugar cada dia amb els mateixos videojocs? Veniu a la botiga, els millors jugadors de videojocs. Està situada al carrer Teodoro Llorente. Tots els productes estan al 30% de descompte. Heu de venir a aquesta botiga perquè és la millor botiga del barri. I nosaltres a aquell bar i la gent que sempre corre avui per a saludar i el meu cor segueix. Hola, benvinguts i benvingudes a la fruiteria i verdureria El Nou. A la fruiteria i verdureria El Nou tenim les fruites i verdures al 30% de descompte. La fruiteria i verdureria Love està al carrer Teodoro Llorente davant de la plaça Guinardó. Tenim que venir a la fruiteria i verdureria Love perquè la fruita i la verdura és molt saludable. I ara per ser que ho dieu, me'n vaig a la fruiteria i verdureria Love a comprar alguna cosa. Vida lluites quotidianes mentre estripa el que fa mal i l'escalfa si m'abraces.